Mercats com aquests són habituals els caps de setmana en moltes localitats dels voltants de Barcelona. Aquí molts aficionats compren els ocells per concursos de cant o simplement per tenir-los a casa. Però de fet la normativa vigent de protecció d'animals prohibeix la venda i l'exhibició pública d'espècies protegides. Només hi ha quatre espècies que, amb caràcter excepcional, poden capturar els ocellaires federats que participen en concursos de cant. Són la cadernera, el pinsà, el verdum i el passerell. Aquí no se puede criar pájaros en cautividad de silvestres, porque resulta que la legislación que hay no te permite tener hembras. Sí permiten tener machos, como aquí usted ha visto, que se pueden comprar. Bueno, se pueden comprar entre comillas, porque hay que tener una licencia de caza especial. Molts aficionats es queixen de la prohibició de caçar femelles i la cria en captivitat. El cos d'agents rurals va comissar a finals del mes passat 120 exemplars d'ocells frigílids en una finca del municipi de Fonollà, al Bages. Els ocells es caçaven furtivament i amb un mètode il·legal, l'anomenada xarxa japonesa, una xarxa molt fina de 12 metres que els ocells no poden veure en els seus vols migratoris. Aquesta és una de les més de 1.800 actuacions que el cos d'agents rurals va fer l'any passat en referència a la caça i comerç d'aquests ocells. Aquesta bé, però aquesta no. Ara sí que es veu.